Com ja sabeu, la major part de la superfície de la Terra està coberta per aigua. Però sota l'aigua hi ha roca, moltíssima roca. Els científics han après a observar el que passa a la superfície del planeta, però que s'origina, és a dir, comença en el seu interior. Així han pogut estudiar les capes de la Terra i saber que estan formades per minerals i roques. Les roques estan compostes per un o diversos minerals. Un mineral és un material sòlid i que no té vida, que el trobem a la natura. Els podem trobar amb les roques o aïllats, és a dir, sols. Per classificar els minerals podem fer-ho segons les seves propietats, com la seva textura, llisa o rugosa, el seu color, la seva duresa o la seva brillantor. Si pensem en la duresa, per exemple, el diamant és dur i el guix tou. Si mirem en canvi el color, la maragda és verda i el quars pot ser de diferents colors. Els minerals els podem utilitzar de diverses maneres en el nostre dia a dia. El guix i la cal ens serveixen per construir cases o el coure per fer cables. Sabries dir-me algun mineral que tinguis a casa per què el fas servir?